L'Ajuntament està treballant aquests dies per elaborar l'esperat pacte de ciutat que permeti la reactivació econòmica després de passar els mesos més durs de la crisi de la Covid-19. Aquest pacte és transversal, és polític, social i econòmic i pretén involucrar diversos agents i institucions de la ciutat. En aquest context, l'alcalde Jordi Ballart ha rebut aquest dimarts els dos màxims representants de la patronal SECOT, el president Antoni Abad i el secretari general David Garrofer. Per part de l'Ajuntament també hi han estat presents el tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Projecció de la Ciutat, Isaac Albert, i la tinenta d'alcalde de Serveis Generals, Núria Marín. Part de les mesures que ja ha aplicat l'Ajuntament per pal·liar els efectes econòmics de la pandèmia passen per l'exempció de taxes i impostos. La SECOT ja va demanar la setmana passada al govern català que les empreses amb moratòria de pagaments puguin ampliar el termini perquè encara no ens trobem en una situació de normalitat. La reunió ha tingut lloc al despatx de l'alcalde en una imatge inèdita, però que començarà a ser habitual, la dels assistents mantenint les distàncies i seguint els protocols d'higiene i seguretat. El pacte de ciutat està previst que s'enllesteixi al juliol.